Doncs mira, jo m'he sentit sempre molt del poble de Sabadell, no, diríem, la ciutat de Sabadell, i bueno, sempre he viscut a més per una zona molt propera, carrer Vallès, o sigui, estem a tocar, no? I en aquí que vam venir, que jo era molt nano. Aviam, des del punt de vista familiar, diguem, no hi havia pròpiament una tradició musical, però sí que era una tradició, diguem, ara en diríem emprenedors o diríem doncs, gent d'oficis, i el meu pare, diguem, era mestre d'obres d'ofici, no? I jo crec que això també em va deixar una impronta, no?, de fer coses, de fer cosetes, no? I feia fins i tot doncs, petits planos de cases i tot, i jo pintava les parets més gruixudes, etc. No? Però sí que hi havia sensibilitat, diguem-ne, artística, i jo crec que era un exemple característic, el meu pare sobretot, però també la meva mare, de persones que amb la guerra per entremig probablement haguessin pogut seguir estudiant, tenien inspiracions i evidentment van haver d'entrar a seguir a treballar i poca broma, no? Musicalment, ells, coi que els agradava la música, la sarsuela, els avis també, etc., no? Em van, diguem-ne, buscar una professora de música. I aquesta és una referència que jo vull esmentar perquè és important, és significativa, i penso molt de tant en tant, no? Que és la Montserrat Busquer, que era la professora meva de piano. Clar, jo era l'únic nen de la classe que anava a piano, llavors vol dir que quan va venir l'època, diguem-ne, adolescent, em vaig rebotar perquè em sentia una mica incòmode, i després ho vaig reprendre, i ja va ser realment reprendre-ho seriosament, i anar al conservatori, a Barcelona, etc. Però jo tinc un gran, diguem-ne, agraïment per la Montserrat, perquè a part que a més és una persona cívicament molt compromesa. Ella estava pendent de la formació dels mestres, reivindicava i treballava en aquesta cantera, també estava a l'Autònoma, després jo vaig estudiar a l'Autònoma, filosofia en aquest cas, però vull dir-te que una persona, diguem-ne, que a part de que a mi doncs, em va ajudar, diguem-ne, ben bé les beceroles, però a més, ella, diguem-ne, jo crec que a Sabadell se n'haurien de recordar una mica més d'ella, no? Perquè va posar en marxa les escoles de música a Concòrdia, etc. No? I en aquella època, doncs, esclar, es tractava, diguem-ne, bueno, tenies molta il·lusió, doncs, perquè a Sabadell hi hagués música, però llavors també hi havia teatre, anàvem a teatre, anàvem a Belles Arts, llavors molts amics eren pintors, molts amics estaven a la universitat, estudiant, encara, però sí que és una època que la recordo amb molta simpatia, perquè, clar, intentàvem, diguem-ne, jo crec que cadascun al seu terreny, però convergíem molt, diguem-ne, intentàvem que Sabadell, doncs, bueno, fos la ciutat més estupenda del món, no? I volíem doncs, que hi hagués vida cultural intensa, volíem que hi hagués tot el que després, diguem-ne, mica en mica, doncs, bueno, van anar sortint iniciatives. En el cas de la música, joventuts musicals, com tu vas dir molt bé, no? I va sorgir l'orquestra de cambra de joventuts musicals, que aquesta la vam fundar nosaltres, vam fer concerts als barris, que anàvem allà, però anàvem abans per parlar amb l'associació de veïns, etc. Vull dir, molta gent de Sabadell de la nostra generació, fins i tot, diguem-ne, del centre, saps, vull dir, gent que era universitària, mai havíem vist ni una orquestra, ni una orquestreta, ni res que s'hi assemblés. Jo recordo, diguem-ne, concerts, per exemple, els franciscans, que és l'església d'acústica millor de Sabadell, bueno, vull dir, amb programes ja una mica ambiciosos per nosaltres, amb 50-60 músics, i molta gent en el públic, diguem-ne, i gent, diguem-ne, universitaris, que descobrien també polítics a l'època, no?, que descobrien això. Evidentment, la primera ocasió que vaig tenir, que va ser una beca, curiosament, del Congrés de Cultura Catalana, una fita bastant important, va ser la mateixa convocatòria única, em sembla que va ser només un any o dos, que va permetre que el Quim Monzó s'anés als Estats Units, i jo vaig poder anar, i no hi havia hagut cap músic que hagués tingut aquesta beca, no? Llavors vaig anar a Viena i vaig poder estar allà treballant, va ser una aventura fascinant, perquè, diguem-ne, jo crec que allà vaig trobar el punt on el llistó es situa, no? D'exigència, de serietat. Vaig veure, diguem-ne, que realment, en fi, l'ofici de compositor doncs, és un ofici molt seriós i que mai et sobren les eines, diguem-ne, per poder-los desenvolupar d'acord amb els teus anhels, d'acord amb la teva personalitat, no? És que jo tinc aquesta, diguem-ne, vessant, diguem-ne, també, diguem-ne, com a professor, com a pedagog, no diria, fins i tot, diguem-ne, escrivint algun llibre d'anàlisis i articles, etc. Però quan treballo, la meva música, soc molt intuïtiu. Aquest és un dels temes, diguem-ne, que se sent en algun moment de l'òpera,
perquè, diguem-ne, cada personatge i cada situació té, diguem-ne, té uns perfils harmònics i rítmics, etc., i de l'orquestra diferents, no? I també vocals, no? Per exemple, hi ha personatges molt diferents, doncs, en aquest caràcter que fèiem abans, d'aquest acord. Llavors, també, diguem-ne, tot el tema, diguem-ne, del joc, que és el món, diguem-ne, les Dames de la Frontera, que també tenen un paper important en l'obra. Bé, aquí, doncs, moltes vegades, diguem-ne, bueno, doncs, penses un acord i vens aquí, ho comproves colors, però jo, bàsicament, diguem-ne, treballo a l'escriptori, diríem, que és l'escriptori, és una de les biblioteques. És una de les biblioteques i bé, doncs, ara està neta la pàgina, està neta la taula i ja comença a haver-hi llibres, perquè he estat aquests anys, diguem-ne, tan absorbit amb el treball que bueno, podia llegir molt poc i això trobava molt a faltar. I ara ja començo a tenir molts llibres per aquí i aquesta és la partitura petita. Aquesta és la partitura perquè els cantants van començar a treballar amb la partitura, diguem-ne, que en diem vocal, que és, diguem-ne, per cant i piano. Llavors és com si diguéssim, és el guió, diguem, el pianista, diguem-ne, fa com un petit guió del que seria l'orquestra, i amb això s'assaja, Però, bueno, això, doncs, hem estat un mes i mig abans de l'estrena que vam tenir, no? He d'imaginar, diguem-ne, hi ha una topografia general de tota l'obra i una organització, perquè, esclar, una obra que dura, s'acosta, doncs, a 2 hores, per entendre'ns, demana, diguem-ne, una visió arquitectònica global i part per part i escena per escena. Llavors, a mi m'agrada molt sempre pensar en allò que deia Nabokov, no? Diu que, finalment, diguem-ne, la grandesa es troba en el detall. Vol dir que aquest equilibri entre el gran arc formal i expressiu i el detall, cada moment, perquè pugui aparèixer, o perquè tu busques que aparegui aquests puntets de màgia, bueno, això, doncs, jo vaig voler, diguem-ne, fer-ho sense presses. I també vaig voler entomar el projecte de fer l'òpera en un moment que jo em sentís també preparat interiorment per poder entomar un repte d'aquesta categoria. Esclar, imagina't, dediques 3 anys de la teva vida. O sigui, val la pena, diguem-ne, has d'estar molt segur de que tens el text que volies, que tens les condicions que volies, que tu et sents, diguem-ne, amb els elements de l'ofici, diguem-ne, que et permetin, diguem-ne, fer justícia a una obra, diguem-ne, que té 11 personatges molt contrastats, que té 15 escenes, que parla de temes molt diferents, que tens el sentit de tempo dramàtic, l'escena, el moviment, el ballet. Clar, llavors, per tot això jo volia tenir una paleta, dic el terme de pintors, no? Però una paleta expressiva i tècnica, d'elements tècnics, prou diversificada per poder aplicar la concepció que jo buscava, d'acord amb el Rafael Argullol, que és a dir, no es tracta de posar música a un text, no, es tracta de que text i música s'amalgamin inextricablement amb l'acció dramàtica, amb el progrés lineal, amb el transfons simbòlic i expressiu, per fer un salt a una altra dimensió, que és la de l'òpera. És una obra, diguem-ne, molt diferent a les anteriors. És una dialèctica curiosa, perquè és una obra que jo la veig i dic, és diferent. I intueixo que la propera, tinc diverses coses, però jo vull ara descansar una mica, però tinc diverses coses que ja m'estan... Doncs intueixo que seran molt diferents, perquè també el que jo intento, diguem-ne, suscitar-ho, no? És que cada peça tingui la seva pròpia personalitat, no la meva, la d'ella. O sigui, penso que saps? De mateixa manera que aquí cada personatge és ell. Això té una estranya relació amb el món de la literatura, perquè precisament l'altre dia va venir un assaig a l'Eduardo Mendoza. Esclar, en el nostre cas, la sensació també és molt forta, i el Rafael també ho comentava. Diu, tot el que has escrit, ara la gent ho canten. Però esclar, jo també puc dir-ho, tot el que escrius aquí, després es transforma
amb un espai immens, amb el cor, amb gent que s'increpen entre ells, un que canta per aquí, l'altre que parla d'un altre tema. Clar, el salt, diguem-ne, de l'escriptura a la realitat de la música, que només es produeix quan es toca, quan es canta, quan es representa, és immens en el terreny de l'òpera. Jo ja ho sabia, però experimentar-ho és una impressió, diguem-ne, no? Vull dir que Sabadell té una fotografia global amb altres tipus de música, de jazz, de tota mena, diguem-ne, no? Que és molt rica d'iniciatives, diguem-ne, individuals, col·lectives, associatives, etc. El que jo sempre he pensat i sempre he intentat aportar, diguem-ne, molt humilment, un petit gra de sorra, és que s'havien de consolidar, s'havien de coordinar, s'havien d'enfortir, s'havien de posar al servei de tota la ciutat, no només de sectors que a vegades donen la sensació que no es comuniquin massa, no? I en aquest sentit jo penso que s'hauria de fer molt més. Jo penso que s'hauria de fer molt més, no sé com, perquè jo no tinc, diguem-ne, jo no tinc les condicions per ni polítiques, ni tinc el temps i la generositat que tenen molta gent que hi estan treballant de forma desinteressada, diguem-ne, joventuts musicals, etc. No? Però el que jo trobo que hi manca és, a vegades, una mica més ambició i, sobretot, ser capaços, diguem-ne, de consolidar-ho i de fer unes estratègies que tot això pogués crear, que es pogués, diguem-ne, desplegar de manera proporcional al potencial. És a dir, aquest desnivell que jo veig entre el potencial, ja en part la realitat, però després l'exigència i realment l'extensió sectors més grans de la ciutadania, etc. Clar, llavors aquí tenen un paper molt determinant les institucions, també. Però realment jo crec que gairebé és un privilegi que una ciutat ja tingui tot aquest teixit, diguem-ne, més o menys apuntalat, inclús moltes vegades iniciatives, diguem-ne, de les persones o de grups i d'associacions. Però jo crec que l'Ajuntament, això realment, ara donar-se compte fins a quin punt és un privilegi com per realment cuidar-ho de manera exquisita, no? I enfortir-ho. Sobretot perquè també artísticament el que no va endavant es retrocedeix. A vegades, diguem-ne, a Barcelona, doncs he hagut d'explicar que aquí a Sabadell sí que era justificat, per exemple, fer una ciutat de la música. Perquè aquí, a diferència de molts altres llocs, hi havia tots els elements. No era, diguem-ne, crear una superestructura. No, hi ha els elements. El que calia, diguem-ne, és organitzar-los amb ambició i amb criteris moderns, per exemple. I això a Barcelona no s'ho prenien seriosament, per exemple, aquest punt concret. I això m'havia indignat molt, al màxim nivell, al màxim nivell. Ho veia, al màxim nivell. Però Sabadell és prou important i té prou, diguem-ne, actiu com perquè aquí pogués haver-hi una ciutat de la música, saps, vull dir, el terreny dels museus, totes aquestes, diguem-ne, demandes que van sortint puntualment. Per què no? Per què? Perquè és una ciutat molt important, El que no podem fer, diguem-ne, és enfortir el cap i diguem-ne, i menys tenir o infradotar els punts més locals. Jo crec molt en aquest diàleg, diguem-ne, localisme, universalisme. Faria fins i tot una crida, diguem-ne, de dir, senyors, posem les piles, si volem que realment Sabadell vagi molt endavant des de tots els punts de vista, la cultura, tots els graus de cultura, però també el que a vegades s'anomena l'alta cultura, doncs sí, la cultura i l'ensenyament han de ser el motor d'això. Doncs aquí hi ha les peces per fer-ho. Doncs juguem-les a fons. I llavors sempre és aquest paper d'encoratjar i de demanar que en sigui tothom conscient, perquè finalment està a les nostres mans, en la meva modesta opinió.